Ei, bojos i boges! Ja ha passat gairebé un mes des de l'estrena de Dune i Fundació. Respecte a Dune no tinc res a dir perquè no l'he vist encara i té pinta que no la veuré fins que estigui disponible online. Però sí he vist algun capítol de Fundació i si bé no tenia la intenció d'opinar tan aviat, després d'haver llegit algunes crítiques, em veig en l'obligació de donar la meva opinió al respecte. Rolling! Sound speed. Camera speed. 2. Awesome. Take 2. Mark. Set up. Set. And action! Vagi pel davant que les opinions són com els culs, tots en tenim un. I quan es tracta d'un tema tan subjectiu com l'art, més encara. Respecte a la Fundació, les principals crítiques que he llegit alaben la producció en l'àmbit audiovisual, com no pot ser d'una altra manera, ja que és senzillament espectacular. I ocasionalment retreuen l'adaptació de la novel·la d'Asimov criticant les llibertats que s'han pres els guionistes afegint detalls a la història. Pel que fa al nivell audiovisual i la posada en escena, no hi ha massa més que afegir. Estic totalment d'acord en el fet que és una autèntica orgia pels sentits. He llegit algun comentari parlant de la grandiositat audiovisual com amb una certa sorna. Jo no tinc res en contra de la grandesa audiovisual de la sèrie. I si bé és cert que es nota una certa ferum estètica a la DC Comics, Batman, Dark Knight i sobretot l'Home d'Acer, Superman, això no em sembla necessàriament dolent, és senzillament una decisió estètica. Pel que fa a l'adaptació de la novel·la, potser no segueixi l'escriptura d'Asimov fil per randa, per descomptat té tota la pinta que no serà tan literal com El Senyor dels Anells. I què? És clar que s'ha domesticat l'obra d'Asimov. Les escenes romàntiques són com peluixos audiovisuals, pràcticament imprescindibles perquè un projecte d'aquestes característiques arribi a la quantitat més gran de públic possible. Asimov no acostumava a ficar aquests tipus de detalls en les seves novel·les. Això mateix passa amb les escenes d'acció, però una sèrie d'aquestes característiques no podria sobreviure sense elles. I finalment hi ha les variacions de la història en si, els emperadors clonats, l'amor de Harry Seldon, els monstres aquests estranys de Terminus. A la sèrie se li atorga molt més temps als esdevenís del moribund imperi que als llibres. I a mi m'agrada. Hi ha moltes altres llicències que s'han pres els guionistes, repeteixo, i què? No sé com seguirà desenvolupant-se la sèrie i el David Goyer no és el George Martin, però pel que a mi respecta, mentre no es desviï excessivament de l'obra d'Asimov i mantingui el nivell d'aquests primers episodis, en una època en la que qualsevol cosa que no sigui un impacte visual i narratiu d'alt voltatge no em fa el pes, jo estaré esperant amb avidesa els pròxims capítols de la Fundació, que per cert ha posat a Apple TV en primer pla, competint de tu a tu amb les grans plataformes de streaming. Hauré d'actualitzar la meva comparativa fins que ens olorem. Awesome. Good. Yeah. Great. I'm happy. It's a cut. That's a cut.